Alcoià Comtat, que tenen cita a Castalla, el poble de l'Enric Valor. I Canals, poble emblemàtic d'Esborja, que acollirà la trobada de la Costera. A part de tots els projectes que Escola Valenciana du a terme any rere any, com el voluntariat pel valencià, el cinema a l'escola o la campanya Matricula en futur, matricula en valencià, presentem ara les novetats d'algunes de les nostres activitats emblemàtiques. Així teniu la imatge de la Gira 2008, la tercera edició del Festival Itinerant de Música en Valencià, que té previstos concerts en vora 15 poblacions de dins i fora del País Valencià. Enguany la gira té un padrí, el tio Fredo, un personatge divertit que fa de qualsevol vivència una cançó. Ell és la imatge de la Gira 2008, el toc desenfadat que sintetitza la tradició i la revolució de la nova música en valencià.